litres i litres de xocolata desfeta pels més petits. Aquest és el berenar popular de Sant Sebastià, la festa major d'hivern de Vigues. Després de sortir de la sessió de cinema, els nens i nenes venen xocolata, mentre els grans fan temps per l'activitat estrella de la festivitat, la sardinada popular. Un àpat que té l'objectiu de reunir els veïns i que comparteixin una estona de conversa. Doncs calculem unes 300 persones, però depèn una mica de si fa molt, si s'aguanta el dia, doncs vindrà més gent, i si comença a fer molt de fred, doncs bueno, la gent s'ho repensa. També tenim en compte que avui, encara que és festiu aquí a Vigues, és laborable, i a molta gent doncs, no li dona temps a venir o prefereix quedar-se a casa. Al costat del foc, prop de 300 persones han esperat les sardines tot fent les torrades. Amb aquest àpat, el poble celebra la festa del vot del poble. Al segle XV, Vigues es va encomanar a Sant Sebastià perquè els protegís de les pestes i les epidèmies que estaven matant a la població. Una festa molt típica ja de l'any 1400, fa molts anys, i d'una epidèmia que hi va haver, i van encomanar-se a Sant Sebastià, i a partir de llavors varen dir que sempre, que totes les generacions continuessin, ha sigut una cosa tan sagrada que no han fallat cap any. Aquí sempre fa set molts anys que jo m'hi he cuidat, feien el dematí a la missa i llavors a la tarda les sardines. Però anys enrere feien professors a la tarda, això, però ara no, això no es fa. Les activitats de Sant Sebastià, patró de Vigues, han començat al matí amb la missa, l'ofrena floral i un pica-pica. Al cap de setmana es van fer els actes previs com espectacles de titelles o un concert amb la coral Amarant.